Portem 30 i escaig. Nosaltres no ens hem fet independentistes per les mobilitzacions últimes que hi han hagut. Nosaltres hem sigut aquestes mobilitzacions i hem estat aquestes mobilitzacions. Des d'Arbúcies a Ribes, passant per altres municipalitats i avui moltes, hem construït independència, hem construït procés constituent i estem construint República Catalana. Ja l'estem construint, mica en mica, a poc, modestament, però l'estem fent. Per tot això, gràcies. Ara sóc jo com a diputada i com a grup de diputats que us dic gràcies. Gràcies. Gràcies per ser pesadets a vegades discutint i repetint moltes coses, però per fer-ho, millor que callar-ho. Gràcies per advertir-nos de riscos, de perills, que alguns ja els havien vist, perquè tontos no, Però gràcies per recordar-ho. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per acompanyar-nos fins i tot quan ens equivoquem. Perquè reconeixem que avui, quan tots i totes heu parlat en nom de les forces territorials, tot heu dit gràcies, reconeixem el treball que feu el secretariat, que fa el grup de diputades, i com que sabem que això és sincer, us donem gràcies per acompanyar-nos fins i tot quan us penseu que no l'hem encertat al 100%. Us donem gràcies també per ajudar a preservar la nostra CUP. I us donem gràcies també perquè sabem perfectament que malgrat tots i malgrat tot, de CUP n'hi ha una, i aquesta CUP estarem tots junts i juntes fins que conquerim aquesta República Catalana cap al socialisme i després, si cal, també hi serem, per fer-la ben rodona i ben guapa. Gràcies. Davant un món cada cop més injust, absurd i desigual. Un projecte independentista, d'esquerres, feminista, ecologista, que té, perquè això és la CUP i així és la CUP, que sou vosaltres un ADN especial, que és la constància perseverant. El no defallir mai i el no fallar mai tampoc. Jo només 3 dilemes i una certesa, al final. Perquè aquest projecte també, que ha nascut i crescut en els darrers 20 anys contra tots els projectes i les planificacions del poder, no estàvem en cap planificació del poder, hem nascut i crescut contra el poder. I manté viva l'esperança mai no vençuda. He tornat a Manresa per aquesta intervenció ara de David Fernández. Tots coneixeu, és el de Mas o Mars, no és el nostre terreny de joc, és el terreny on ens volen obligar a comparèixer agenollats, ho vam dir des del primer dia. Nosaltres som més de la pantera rossa, de quan ens tanquen en una gàbia, fem un forat a la paret i generem un altre escenari. No ho fem per caprici, ho fem perquè equiparar un país a una persona ja ho ha viscut la nostra societat en els darrers 40 anys. És hora també en aquest debat que per nosaltres el debat fonamental, el dilema, és ruptura democràtica o reforma, i que també cal avaluar tot un règim perquè han passat coses i moltes coses en aquest país en els darrers anys. Tot un règim de poder s'ha anat a la paperera de la història, aquell autonomisme de naftalina, dels Félix Millet, dels Pujol, del De la Rosa, del Núñez i Navarro. I és veritat que com el nostre dilema no és Mas o Mars, és la independència, és pobresa zero, és prou corrupció, el com i el què i el quan, continua sent la clau de volta fonamental. Mai la CUP, i qui ho pensi és més utòpic que nosaltres mateixos, ha firmat xecs en blanc a res ni a ningú. Nosaltres provàvem de presentar i continuem i insistim. És obvi que l'esquema resolutiu encara avui és possible, es pot aconseguir, però depèn precisament del què, del com i del quan, i també del qui, efectivament, per passar d'una fase a una nova fase política i a un nou temps polític on el present i el futur no s'assemblin al passat. I ho fem des de la complexitat, perquè la culpa de la cara mai la té el mirall ni la té la CUP. Que hi hagi formacions polítiques amb 6 causes per corrupció investigades, que hi hagi formacions polítiques que han rubricat les pitjors retallades antisocials des del final de la dictadura contra els treballadors i treballadores de catalans. I encara més, perquè no és només l'ombra allargada de les retallades i la corrupció, també és la gestió patrimonialista del procés i confondre milers i milers i milers de persones amb un sol projecte o amb un sol partit. Les preguntes per trobar la millor resposta. Hi ha
paradoxes, podríem fer moltes. Segurament la nostra voluntat política, col·lectiva, ampliada i ampliable, és que som els més lleials al procés polític català i alhora som la primera oposició dins d'ell, perquè estem entossudits i encaparrats en fer-ho bé i en respondre i recuperar la sobirania política davant d'un estat demofòbic, la sobirania econòmica davant uns mercats vorassos i carronyaires i la sobirania popular davant les èlits cleptòmanes de sempre. I també contra el desànim, però igual que desobeïm la por, també desobeïm aquests estats d'opinió que ens volen treure del moment polític excepcional que estem vivint com a poble. Dilema 2, les formes i el fons. I per nosaltres no hi ha dilema. Les formes és el fons i el fons és la forma. La humilitat, la generositat i la decència comuna són les condicions actuals dels resistents polítics. Formes i fons, respecte, autocrítica i crítica, molt lluny de la política reduccionista, binària, maniquea, en blanc i negre, a la que ens volen fer comparèixer. Entenem les raons de l'altre, sempre, dins i fora de la CUP, però per això aquest patrimoni, aquesta experiència singular del sud d'Europa, és avui una cosa absolutament excepcional. És el nostre valor i la nostra riquesa, que som unitat en la pluralitat de les lluites i que som unitat en la pluralitat de la dissidència i que juntes sempre podem anar molt més lluny i que només juntes podem. Ho fem també des d'un elogi de la complexitat i de la contradicció. Tots ens necessitem, avui més que mai. No hi ha zona de confort, estem a la intempèrie, però hem estat altres vegades, mai hem estat en zones de confort, mai. És molt possible que patim, és molt possible que ens contradiem, és molt possible que ens vulguin tensionar, però del que es tracta és de que patim el menys possible, de que ens tensionem el menys possible i de que juntes, com dirien els zapatistes, trenquem tots els setges. Política, avui més que mai, és pedagogia. Política, avui més que mai, és pedagogia. I avui cal sortir a posar el mirall d'aquest país a tots els nostres veïns, companys i companyes, de l'atur que tenim, de la desigualtat que tenim, del país intervingut que tenim. Som una gestoria en mans de la Troika i ara en mans de l'estat espanyol. Aquesta vegada amb unes condicions que nosaltres tampoc escollim, que és que anem a contrarrellotge, és veritat, tots ho sabeu, i que el temps sembla que s'esmuny. I tenen el rellotge de la imposició, ho hem dit moltes vegades, nosaltres el temps de la llibertat. Tercer dilema, l'endins i l'enfora, i avui molts companys i companyes ho heu posat de manifest sobre la taula. Nosaltres sempre en dèiem que un peu a la institució i tota la resta al carrer. I per tant, algunes esquerres, més de Saló o més de Plató, si voleu, tenen un vici molt antic, que és l'eufòria. No som eufòrics i mai ho hem sigut. Hem abonat la persistència i la resistència política, però mai l'eufòria. Seguim sent el que volem ser i el que estem intentant construir. Un espai municipalista de reconstrucció nacional, social i democràtica dels països catalans, amb ampla coalició i complicitat amb tots els moviments socials, els d'abans i els d'avui, el feminisme, el cooperativisme, l'antimilitarisme i també els nous de solidaritat amb els refugiats contra la societat del control. Però també ho hem de dir, estem en una crisi bestial, ho hem dit sempre, una crisi severa del neoliberalisme contra les esquerres, una esquerra escalabrada i trinxada. I estem en fase de reconstrucció, de recomposició i de refer el vincle social comunitari. Una tasca titànica, ingent i pendent que ens queda per fer. Potser aquesta també és una nova contradicció, que ens hem donat compte que potser el país no ha canviat tant i encara ens queda moltíssim per fer i moltíssimes coses per canviar. I ens queda molta més feina de la que ens pensàvem. Però per això som zapatistes. I és veritat que el canvi, sempre ho hem dit, vindrà fora. I on cal desplegar la unitat popular en els 18 mesos que vindran, passi el que passi, és al carrer, és als barris, és a les comarques i és a les nostres vides quotidianes. I finalment, la certesa, que venim de lluny, que anem molt més lluny encara, que és veritat que hi ha un fi de cicle i un fi de règim, que els murs cauran, que els saques caiguin cap a una altra banda, i que és un moment excepcional, anòmal i històric. Que estem davant d'un estat demofòbic, de genètica repressiva i natura inquisitorial, que ho farà tot
per intentar impedir la llibertat política del nostre poble. Que al mateix temps ha sigut la gent, la força de la gent, l'única estructura realment disponible que tenim avui per avui, que ha obert el major desafiament i la major deslegitimació i desautorització del postfranquisme, del règim que va néixer de la reforma impune del franquisme. Més difícil que mai, potser. La vegada que hem tingut més contradiccions, totes, segurament. Podríem ser cínics, si voleu, i citar Breton. El que hem d'organitzar és el pessimisme. O podríem també parlar de les madres de Plaza de Mayo quan diuen que deixem el pessimisme per a temps millor. Perquè ens hem d'en sortir i ens en sortirem. I estem obligats pel més vell dels nostres somnis, pels que ens van precedir en la lluita en condicions molt pitjors i pels que vindran en condicions molt millors. Efectivament, com deia la Gabriela, hem vingut a fundar una república i no és que hem vingut, és que ja l'estem fundant fa molts i molts anys. Consigna resistent pel més vell dels nostres somnis, la consigna de sempre. I no ho diem només a la CUP i a la Unitat Popular que vindrà, també als milers i milers de persones que han fet possible aquest procés, els que omplen diades, els que voten altres opcions polítiques, aquests 2 milions de vots independentistes que encara no voten però han de venir al procés cap a la república. Els diem que la CUP ha vingut aquí a suar la samarreta, a donar-ho tot i a fer-ho cada cop millor, a buscar i a intentar donar el millor de nosaltres mateixos. Consigna resistent que ens trencaran la cara però mai el somriure, ni fallar, ni defallir, ni desertar, ni desistir. Hem vingut a guanyar. I no fallarem mai a la llibertat política del nostre poble. Nosaltres mai fallarem a la llibertat política d'aquest poble. Desobeirem, ens manifestarem, sortirem al carrer, perquè del carrer mai ens faran fora. I no fallarem a la llibertat política del nostre poble i mai, que quedi clar, fallarem a la justícia social de la nostra gent. Independència, justícia social, ruptura democràtica, procés constituent. Podrem i ho farem amb la certesa que tenim que els imprescindibles ets tu, i és ella, i és la Zaida, i és el refugiat que vindrà, els que posarem dempeus aquest país i el deixarem irreconeixible, perquè fundarem una república democràtica, social, feminista i ecològica. Visca la terra i no us oblideu mai! Visca vosaltres, que sou els imprescindibles! En portem 30 i escaig. Nosaltres no ens hem fet independentistes per les mobilitzacions últimes que hi han hagut. Nosaltres hem sigut aquestes mobilitzacions i hem estat aquestes mobilitzacions. Des d'Arbúcies a Ribes, passant per altres municipalitats i avui moltes, hem construït independència, hem construït procés constituent i estem construint República Catalana. Ja l'estem construint, mica en mica, a poc, modestament, però l'estem fent. Per tot això, gràcies. Ara sóc jo com a diputada i com a grup de diputats que us dic gràcies. Gràcies. Gràcies per ser pesadets a vegades discutint i repetint moltes coses, però per fer-ho, millor que callar-ho. Gràcies per advertir-nos de riscos, de perills, que alguns ja els havien vist, perquè tontos no, Però gràcies per recordar-ho. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per acompanyar-nos fins i tot quan ens equivoquem. Perquè reconeixem que avui, quan tots i totes heu parlat en nom de les forces territorials, tot heu dit gràcies, reconeixem el treball que feu el secretariat, que fa el grup de diputades, i com que sabem que això és sincer, us donem gràcies per acompanyar-nos fins i tot quan us penseu que no l'hem encertat al 100%. Us donem gràcies també per ajudar a preservar la nostra CUP. I us donem gràcies també perquè sabem perfectament que malgrat tots i malgrat tot, de CUP n'hi ha una i aquesta CUP estarem tots junts i juntes fins que conquerim aquesta república catalana cap al socialisme i després, si cal, també hi serem, per fer-la ben rodona i ben guapa. Gràcies. Davant un món cada cop més injust, absurd i desigual. Un projecte independentista, d'esquerres, feminista, ecologista, que té, perquè això és la CUP i així és la CUP, que sou vosaltres, un ADN especial, que és la constància perseverant. El no defallir mai i el no fallar futur no s'assemblin al passat. I ho fem des de la complexitat, perquè la culpa de la cara mai la té el mirall ni la té la CUP. Que hi hagi formacions polítiques amb 6 causes per corrupció
corrupció investigades, que hi hagi formacions polítiques que han rubricat les pitjors retallades antisocials des del final de la dictadura contra els treballadors i treballadores de catalans. I encara més, perquè no és només l'ombra allargada de les retallades i la corrupció, també és la gestió patrimonialista del procés i confondre milers i milers i milers de persones amb un sol projecte o amb un sol partit. Les preguntes per trobar la millor resposta. Hi ha paradoxes, podríem fer moltes. Segurament la nostra voluntat política, col·lectiva, ampliada i ampliable, és que som els més lleials al procés polític català i alhora som la primera oposició dins d'ell, perquè estem entossudits i encaparrats en fer-ho bé i en respondre i recuperar la sobirania política davant d'un estat demofòbic, la sobirania econòmica davant uns mercats voraços i carronyaires i la sobirania popular davant les èlits cleptòmanes de sempre. I també contra el desànim, però igual que desobeïm la por, també desobeïm aquests estats d'opinió que ens volen treure del moment polític excepcional que estem vivint com a poble. Dilema 2, les formes i el fons. I per nosaltres no hi ha dilema. Les formes és el fons i el fons és la forma. La humilitat, la generositat i la decència comuna són les condicions actuals dels resistents polítics. Formes i fons, respecte, autocrítica i crítica, molt lluny de la política reduccionista, binària, maniquea, en blanc i negre, a la que ens volen fer comparèixer. Entenem les raons de l'altre, sempre, dins i fora de la CUP, però per això aquest patrimoni, aquesta experiència singular del seu de coalició i complicitat amb tots els moviments socials, els d'abans i els d'avui, el feminisme, el cooperativisme, l'antimilitarisme i també els nous de solidaritat amb els refugiats contra la societat del control. Però també ho hem de dir, estem en una crisi bestial, ho hem dit sempre, una crisi severa del neoliberalisme contra les esquerres, una esquerra escalabrada i trinxada. I estem en fase de reconstrucció, de recomposició i de refer el vincle social comunitari. Una tasca titànica, ingent i pendent que ens queda per fer. Potser aquesta també és una nova contradicció, que ens hem donat compte que potser el país no ha canviat tant i encara ens queda moltíssim per fer i moltíssimes coses per canviar. I ens queda molta més feina de la que ens pensàvem. Però per això som zapatistes. I és veritat que el canvi, sempre ho he dit, vindrà fora. I on cal desplegar la unitat popular en els 18 mesos que vindran, passi el que passi, és al carrer, és als barris, és a les comarques i és a les nostres vides quotidianes. I finalment, la certesa, que venim de lluny, que anem molt més lluny encara, que és veritat que hi ha un fi de cicle i un fi de règim, que els murs cauran, que aquesta casa caiguin cap a una altra banda, i que és un moment excepcional, anòmal i històric. Que estem davant d'un estat demofòbic, de genètica repressiva i natura inquisitorial, que ho farà tot per intentar impedir la llibertat política del nostre poble. Que al mateix temps ha sigut la gent, la força de la gent, l'única estructura realment disponible que tenim avui per avui, que ha obert el major desafiament i la major deslegitimació i desautorització del postfranquisme, del règim que va néixer de la reforma impune del franquisme. Més difícil que mai, potser. La vegada que hem tingut més contradiccions, totes, segurament. Podríem ser cínics, si voleu, i citar Breton. El que hem d'organitzar és el pessimisme. O podríem també parlar de les Madres de Plaza de Mayo, quan diuen que deixem el pessimisme per a temps millor. Perquè ens hem d'en sortir, i ens en surt Europa. És avui una cosa absolutament excepcional. És el nostre valor i la nostra riquesa, que som unitat en la pluralitat de les lluites i que som unitat en la pluralitat de la gerència. I que juntes sempre podem anar molt més lluny i que només juntes podem. Ho fem també des d'un elogi de la complexitat i de la contradicció. Tots ens necessitem, avui més que mai. No hi ha zona de confort, estem a la intempèrie, però hem estat altres vegades, mai hem estat en zones de confort, mai. És molt possible que patim, és molt possible que ens contradiem, és molt possible que ens vulguin tensionar, però del que es tracta és de que patim el menys possible, de que ens tensionem el menys possible i de que juntes, com dirien els zapatistes, trenquem tots els setges. Política, avui més que mai, és pedagogia.
Política, avui més que mai, és pedagogia. I avui cal sortir a posar el mirall d'aquest país a tots els nostres veïns, companys i companyes, de l'atur que tenim, de la desigualtat que tenim, del país intervingut que tenim. Som una gestoria en mans de la Troika i ara en mans de l'estat espanyol. Aquesta vegada amb unes condicions que nosaltres tampoc escollim, que és que anem a contrarrellotge, és veritat, tots ho sabeu, i que el temps sembla que s'esmuny. I tenen el rellotge de la imposició, ho hem dit moltes vegades, nosaltres el temps de la llibertat. Tercer dilema, l'endins i l'enfora, i avui molts companys i companyes ho heu posat de manifest sobre la taula. Nosaltres sempre en dèiem que un peu a la institució i tota la resta al carrer. I per tant, algunes esquerres, més de saló o més de plató, si voleu, tenen un vici molt antic, que és l'eufòria. Nosaltres no som eufòrics i mai ho hem sigut. Hem abonat la persistència i la resistència política, però mai l'eufòria. Seguim sent el que volem ser i el que estem intentant construir. Un espai municipalista de reconstrucció nacional, social i democràtica dels països catalans. Amb ample mai, tampoc. Jo només 3 dilemes i una certesa, al final. Perquè aquest projecte també, que ha nascut i crescut en els darrers 20 anys contra tots els projectes i les planificacions del poder, no estàvem en cap planificació del poder, hem nascut i crescut contra el poder. I manté viva l'esperança mai no vençuda. Hem tornat a Manresa per aquesta intervenció ara de David Fernández. Tots coneixeu, és el de Mas o Mars, no és el nostre terreny de joc, és el terreny on ens volen obligar a comparèixer agenollats. Ho vam dir des del primer dia. Nosaltres som més de la pantera rosa, de quan ens tanquen en una gàbia, fem un forat a la paret i generem un altre escenari. No ho fem per caprici, ho fem perquè equiparar un país a una persona ja ho ha viscut la nostra societat en els darrers 40 anys. És hora també en aquest debat que per nosaltres el debat fonamental, el dilema, és ruptura democràtica o reforma, i que també cal avaluar tot un règim perquè han passat coses i moltes coses en aquest país en els darrers anys. Tot un règim de poder s'ha anat a la paperera de la història, aquell autonomisme de naftalina, dels Fèlix Millet, dels Pujol, del de la Rosa, del Núñez i Navarro. I és veritat que com el nostre dilema no és Mas o Mars, és la independència, és pobresa zero, és prou corrupció, el com i el què i el quan continua sent la clau de volta fonamental. Mai la CUP, i qui ho pensi és més utòpic que nosaltres mateixos, ha firmat xecs en blanc a res ni a ningú. Nosaltres provàvem de presentar i continuem i insistim. És obvi que l'esquema resolutiu encara avui és possible, es pot aconseguir, però depèn precisament del què, del com i del quan, i també del qui, efectivament, per passar d'una fase a una nova fase política i a un nou temps polític on el present